Entre tots els CAP, hospitals i consultoris locals de l'ICS es generen cada dia 7 tones de residus sanitaris perillosos. Són residus que no es poden reciclar i que requereixen tractaments especials per minimitzar el seu impacte mediambiental i evitar-lo. Per millorar l'eficiència d'aquest tractament, el Centre Logístic Logaritme, del qual l'Institut Català de la Salut és el soci majoritari, ha estrenat aquest any un nou model de digitalització de la gestió de residus sanitaris perillosos. Es tracta d'un model innovador que permet una gestió digital, integral i centralitzada. El sistema permet recollir totes les dades d'aquests residus, el tipus, el volum, el pes o la data de sortida i recollida, i, per tant, dona informació detallada d'aquells materials perillosos que s'utilitzen i es llencen, cosa que permet detectar ineficiències o errors en la seva gestió. Per exemple, amb aquest sistema de recollida podem saber que cada any els centres sanitaris de l'ICS generen 2.280.000 quilograms de residus sanitaris perillosos, xifra que equival al pes de 415 elefants africans. En un hospital com el de Bellvitge es produeixen cada any 660.000 quilograms d'aquests residus, degut a les característiques pròpies de l'activitat hospitalària, per exemple, material de quiròfan, mostres de laboratori o restes de medicació. Els residus perillosos que generen pesen com 120 elefants africans. En canvi, si ens acostem a un CAP, les xifres baixen considerablement. Un centre d'atenció primària com el de Martorell en genera anualment 1.620 quilograms, és a dir, el pes de dues girafes. El consultori més petit de Catalunya, el de Calders, recull 1,5 quilograms de residus perillosos, el mateix pes que un conill de bosc. Cada contenidor de residus perillosos està perfectament identificat amb un codi que permet saber-ne totes les dades a l'instant i, a més, conèixer la ruta de qualsevol contenidor de residus des del seu origen fins al tractament final, de manera unívoca, electrònica, àgil, segura i transparent. La digitalització és, doncs, un instrument clau per la simplificació de tots aquests tràmits i procediments de racionalització organitzativa i suposa importants estalvis de temps, gestió i costos que, en conseqüència, impliquen una major eficàcia de la gestió diària del servei de residus. Però tot això, quins beneficis té a escala mediambiental? El principal avantatge és que amb aquest nou sistema es pot fer una millor segregació dels residus i així donar-los un millor tractament. També permet detectar errors en la gestió d'aquests residus i corregir-los, i a més, guanyant l'estalvi de paper.